no porque la gente sea perezosa, no quiera trabajar, sino porque no hay trabajo. Y en el capitalismo actual no hay trabajo, por lo tanto, hay que buscar otras formas de distribuir la renta, de distribuir la riqueza, que aunque no se trabaje, la gente pueda vivir. La pobreza es absolutamente intolerable. Y finalmente, como quinto valor para nosotros muy importante, es el que la educación, la formación, el ambiente que nos rodea esté impregnado, empapado, embarazado de valores y efectos que valoren lo común, que valoren lo colectivo, que valoren la solidaridad y que valoren los afectos. Doncs els fòrums socials varen néixer l'any 1999 a nivell mundial a Porto Alegre, al Brasil, com a alternativa als fòrums econòmics de Davos que cada hivern reuneixen a les elits financeres i polítiques mundials a Suïssa, Davos, Suïssa, i llavors els fòrums socials mundials reunien a tota la gent, els col·lectius de base que volien plantejar alternatives al model socioeconòmic neoliberal actual. Al cap d'uns anys es va decidir de fer els anys senars fòrums socials a nivell mundial i els anys parells fòrums socials a nivell local. I aquí a Girona aquesta serà la tercera edició que es fa un fòrum social mundial. Se'n va fer el 2010, 2014 i el 2016. I aglutina les entitats de comarques gironines que des de diferents punts de vista estan plantejant i estan realitzant alternatives al model socioeconòmic neoliberal que està imperant actualment. Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta taula rodona on volem parlar de dret de la informació i fins a quin punt els mitjans, tant els tradicionals com els anomenats alternatius, poden garantir-la. El negoci de la comunicació, la indústria de les relacions públiques del capitalisme, com diria Noam Chomsky, que és avui els grans mitjans de comunicació de masses, han canviat amb la seva conformació en els darrers 15 o 20 anys, però no deixa de ser la història de sempre. La història ha canviat poc. El dret a la informació, que és un dret fonamental, la informació lliure, veraç, rigorosa i contrastada, avui està en mans de l'Estat i del mercat, i no pas en mans de la societat o de la ciutadania. Els mitjans de l'Estat estan monitoritzats i estan tecnocontrolats pel poder polític de torn. Ara que es parla de procés constituent, que efectivament desitgem que estem a les portes de l'obertura del procés constituent i d'un país nou i de fer les formes diferents, malauradament s'ha de dir que la designació dels directius de Catalunya Ràdio i de TV3 no ha fet res més que respondre al pacte entre dos partits i al canvi de cromos. I és que si ens mirem bé a nivell legislatiu les dificultats que hi ha per expressar-te lliurement en aquest país, com a mínim sembla que no compliríem els requisits que ens deia Robert Dahl. A mi m'agradaria apuntar a la llei de seguretat ciutadana, que ja segurament tots i totes coneixem, que no m'estendré perquè ja moltes coneixem, que ja sabem que no està prohibit a manifestacions fer fotografies a les forces d'ordre públic intervenint, ha sigut una manera de treure les garanties que et podia donar un procés judicial, i etcètera, i ens atenta directament a la nostra tasca periodística. Els mitjans alternatius són mitjans complementaris i aquest penso que és un dels nostres grans problemes. Perquè nosaltres, la meva colla, quan jo era joveneta, als anys 90, a Gràcia, me'n recordo, al barri de Gràcia de Barcelona, que és d'on jo soc, ens miràvem l'Egin i ens moríem d'enveja. Venia un amic d'Itàlia amb el manifesto del Partit Comunista Italià i et mories d'enveja perquè el compraven al quiosc cada dia. I no era un mitjà que informava al marge, com sovint informem tots els mitjans de comunicació. No informava des de les vores. I de tant en tant aconseguim situar, i penso que en això la Directa és el millor exemple que tenim, situar debats que estan al marge del sistema i situar-los al mig. L'Ester Quintana no crec que hagués arribat on ha arribat tot el seu cas, si no hagués estat per la feina de la Directa. O amb altres mitjans també amb més petit volada. És a dir, ens trobem els mitjans alternatius que estem moltes vegades
informant dels marges de les coses que passen, però no informem sobre el centre, el nucli dur. Hem assaltat les institucions o les institucions ens estan assaltant a nosaltres, els moviments populars? Hem assaltat els mitjans de comunicació oficials i hem portat allà el nostre discurs? O els mitjans oficials ens estan empresonant els nostres discursos, ens estan encotillant els nostres discursos? Nosaltres abans, penso, els moviments populars més combatius, jo parlo, teníem autonomia deliberativa pròpia. L'edició d'aquest any del Fòrum Social Català aquí a Girona ha comptat amb la participació de 37 entitats i hem organitzat un format de fòrum social amb actes coordinats entre aquestes entitats en els quals hem escollit temàtiques d'interès pel moment actual i hem organitzat la jornada a partir d'actes d'obertura, un al matí i un a la tarda, i actes simultanis. Els temes que hem tractat són alternatives al capitalisme, canvi climàtic, economia social i solidària, mitjans de comunicació i capacitat dels mitjans alternatius, desigualtats, o sigui, com afecten les desigualtats i quin paper tenen els moviments socials per revertir aquestes desigualtats. També parlarem d'alternatives d'autogestió i també fem un acte sobre refugiades i la importància de les iniciatives ciutadanes en aglutinar sensibilitats i en dur a terme accions de sensibilització i per fer incidència política per tal de modificar la situació actual que estan patint les refugiades en els camps de refugiats. I curiosament, perquè veieu el grau d'integració d'això, jo vaig fer servir una cita de Bertolt Brecht que deia que el més important són la gent indispensable, que són aquells que contínuament treballen per la justícia social. Aquesta frase és la que fa servir la Caixa Pensions ara en la seva campanya electoral i diu quins són els indispensables. Vull dir que és la necessitat d'integració. És a dir, amb això us he pogut dir que a vegades aquelles coses que aparentment ja semblen que no existeixen hi són. I he posat l'exemple de la pena de mort i també el de la